we are talking about. Estem parlant del millor club del planeta. És conegut a Europa i a tot arreu. Per mi és un gran honor passar a formar part d'aquest club i estic molt content. És per això que he firmat pel Barça. No ha estat fàcil. Jo tenia contracte en vigor, ara mateix, al Lokomotiv, però finalment estic aquí i molt content. Estic content per la meva família i per formar part d'aquest gran club i treballar en aquesta ciutat fantàstica. Qualsevol entrenador voldria venir aquí i és un gran honor. Sobre la temporada passada del Barça, m'agradaria dir que és difícil per tots els equips i més amb el format actual de l'Eurolliga amb tants partits. És molt difícil per tothom. M'agradaria fer una menció especial pel Xavi Pascual, pel qual tinc un gran respecte. És un gran honor per mi seure en aquesta banqueta després d'ell. Ell ha fet una feina fantàstica aquí durant molts anys i m'agrada remarcar-ho especialment perquè sóc fan del Xavi Pascual. I en segon lloc, està clar que tenim molta feina per endavant. El Barça és un equip que ha de jugar un bàsquet atractiu, que ha de guanyar títols i que ha de formar jugadors. Aquestes són tres coses importantíssimes per a aquest club. Pensem que és l'entrenador que el Barça necessita, compleix perfectament els nostres objectius que ens hem marcat i estem segurs que serà un gran entrenador per a aquest club. Molt, moltíssim. La veritat que ell està molt agraït per tot, amb tots, per tots els esforços que tots hem fet. Nosaltres també amb ell li volem agrair. Ell ha fet un gran esforç per vindre aquí. Teniu en compte que, com tots sabeu, tenia contracte amb un altre club, amb el Lokomotiv, i també ha estat molt a sobre perquè el seu somni i el nostre interès en que ell vingués s'hagi pogut complir. Bueno, en tot cas, el que vol dir és que va fer una gran temporada, que va arribar fins al final en el seu equip, i per nosaltres el fet que ens deixés fora no deixa de ser més que una anècdota. El que compta és el que és a partir d'ara com treballa el club, els èxits que volem fer amb ell i tot l'equip que volem construir al seu voltant.